Hola, bon dia a totes i tots. El meu nom és Maribel Pérez i durant més d'un any he estat formant part d'aquesta comunitat de pràctiques anomenada Transformant la intervenció, l'anàlisi i la gestió del conflicte, on més de 30 magnífics professionals i companys de tota Catalunya de diferents àmbits vam ser capaços de treballar plegats i construir de forma col·laborativa eines per a una millor intervenció transversal en casos de conflictes on estaven implicats els joves. Gràcies a totes i tots per compartir de forma tan generosa les vostres experiències. Ha estat tot un plaer. De la mà de l'Anna Nogueras i del Robert Gimeno, membres de l'equip de prevenció i mediació comunitària del Departament de Justícia, es va crear un veritable laboratori d'aprenentatge on l'intercanvi de maneres de fer, de ser i de mirar aquesta intervenció amb els joves ens ha permès crear una metodologia consensuada entre els professionals participants. Vèiem que cada sessió ens anàvem enriquint cada vegada més i gràcies a la diversitat dels seus membres i les aportacions i els casos pràctics ha estat una experiència personalment molt enriquidora i espero que els companys també puguin dir el mateix. Avui, en aquesta jornada, us volem presentar el treball que hem estat portant a terme. I els membres d'aquesta comunitat de pràctiques hem volgut cercar la complicitat de la Xus Morata García per ser la persona que realitza la ponència inaugural. Bon dia, Xus. Gràcies per ser aquí amb nosaltres. Gràcies. Dir-vos que la Xus és experta en l'àmbit de l'acció social i en projectes de dinamització sociocultural, comunitari i d'educació en el lleure. Combina la seva faceta de docent, investigadora, articulista i divulgadora de temes socials i educatius amb la de coordinació del grup de recerca, innovació i anàlisi social, el GIAS, de la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés, Universitat Ramon Llull. També, val a dir, que és directora del màster universitari en models i estratègies d'acció social i educativa en la infància i l'adolescència. Aquest equip, per nosaltres és molt important que estigui també aquí a nosaltres i la Xus representant-ho, perquè han estat fent un treball en els darrers anys d'investigació, entre d'altres projectes, de model de treball en xarxa i els seus resultats en el municipi de Castell Platja d'Aro. Aquesta versatilitat de la Xus en el camp social i la seva mirada des del món acadèmic i de la investigació ha estat un dels factors importants que ens ha portat a demanar la seva col·laboració com a ponent en aquesta jornada. De ben segur, Xus, que ens ajudaràs a reflexionar molt sobre la comunitat, sobre com treballar amb ella, per ella i amb ella. Moltes gràcies a tots i totes. Doncs, bon dia a tothom. Disculpeu, primer de tot, que estic molt refredada. Intentaré fer-ho el millor possible, però tinc la veu una miqueta així. Ara, em senteu bé, no? Sí. Bueno, és un goig veure tanta gent, el que deia la Pilar abans, no? De veure que aquests temes convoquen tant i tanta xarxa que teniu muntada, no? Si això no seria possible. Bueno, us presento una miqueta el que... Primer de tot, agrair-vos la invitació. A mi m'ha fet molt d'il·lusió quan m'ho van dir el Roger, l'Anna, la Maribel. Perquè, bueno, primer perquè el tema m'apassiona, no? I segon perquè aquests anys que hem estat treballant amb la gent del municipi de Castell Platja d'Aro i hem fet tota aquesta xarxa també de treball, no? I tota una part d'investigació, doncs per nosaltres també com a grup d'investigació ha estat una oportunitat de conèixer treball de territori, de poder investigar sobre això i poder també oferir també, doncs, una reflexió com podria ser aquesta estona, no? Que us farem vosaltres. Bueno, la demanda que vam fer quan vam plantejar aquesta ponència, bueno, es titulava així, no? El treball amb la comunitat, educació, prevenció i promoció. Són tres paraules que per mi són molt significatives i us intentaré també al llarg de tota aquesta estona explicar i compartir amb vosaltres tots aquests coneixements, no? Bueno, tres temes d'alguna manera intentaré abordar en aquesta estona, un primer pas que és la contextualització del per què és important el treball amb la comunitat. És un tema que està en aquests moments amb molta força i bueno, farem una miqueta de reflexió del per què, no? De per què aquest retorn a la comunitat. Un segon moment en el que intentaré conceptualitzar breument el que seria el treball amb la comunitat des de tres perspectives, des de l'educació, la prevenció i la promoció. Són tres temes i tres conceptes que en molts moments els treballem, no? I parlem d'ells. Però bueno, sí que m'agradaria poder intentar o acompanyar-vos a vosaltres, no? Explicar-vos des d'on jo
o amb l'equip amb el que treballo, d'alguna manera estem conceptualitzant aquests temes. I després, sobretot, m'intentaré situar en els reptes, ¿vale?, que sempre són els temes que d'alguna manera ens ajuden a suggerir i a pensar més les pràctiques. Entrem en el primer. Bueno, rapidíssimament, perquè d'això sabem tots i únicament per contextualitzar. Ens trobem davant d'unes societats complexes i plurals, suposo que tothom estem d'acord amb això, no? En el que hi ha uns canvis de les estructures dinàmiques familiars, unes societats marcades per a la societat de la informació i de la comunicació, on l'espai públic està canviant i s'està transformant. Tot això genera fractures socials importants, la societat dels dos terços, ¿vale?, cada vegada també hi ha més gent que queda en les portes, no?, de la inclusió social, més gent que està marginada i tota aquesta gent, bueno, concretament els joves, no?, joves que estan en processos també de patiment i que requereixen molt d'aquesta incorporació, i també un moment d'una societat en la que està marcada per les diversitats, i diversitats de tot tipus, no només culturals i no només tampoc de gènere, sinó també a vegades i diversitats d'estils de vida que ens estan diferenciant a uns i als altres molt en tota una vida comunitària. Bueno, doncs, davant d'aquestes petites coses, no?, que podrien d'alguna manera definir aquesta societat, ens trobem que l'administració sola no pot donar resposta, i des d'aquesta perspectiva també és tan important el treball amb la comunitat i el retorn a la comunitat. Avui dia no podem parlar que ni l'administració ni les organitzacions podem treballar soles, sinó que hem de treballar conjuntament, no? I en aquest sentit la comunitat, no com un espai assistencial, sinó com un espai polític, té molt a dir. Per tant, aquesta comunitat i aquesta forma de treballar amb la comunitat, jo us posava quatre coses que per mi són potser molt importants, no?, d'una manera d'entendre la comunitat. És una mirada del subjecte que no... bueno, un subjecte que normalment a vegades està aïllat, des dels joves a les persones grans, a molta població que a vegades, bueno, camina, no?, pels territoris, però que a vegades també té uns patiments d'aïllament social importants. Per tant, també un treball comunitari que ajuda i dona suport a aquestes persones, que parteix d'una concepció política de la intervenció, aquesta paraula que a vegades també la utilitzen molt, no?, que és el concepte de normalització. És una normalització que pensa en igualtat d'oportunitats per a tots, amb una quantitat d'agents i professionals que, justament perquè hi ha unes societats complexes, requereixen també de molts professionals diversos i de moltes disciplines que no poden anar desconnectades, sinó que han d'anar plegades, i amb uns objectius d'aquest model d'intervenció comunitària que fonamentalment vol vincular a les persones perquè es connectin a les xarxes relacionals. I aquí la paraula vincular té molta força, ¿vale?, perquè no estem parlant de vinculacions de suma, sinó de vinculacions profundes de les persones. Les vinculacions que generen teixit, que generen xarxa, que generen la sortida a l'aïllament. En aquest sentit, jo la paraula vincle, jo sé que és un terme que tots els que esteu treballant en temes de territori és molt important, no?, i jo a cada vegada li dono també més importància. També perquè, bueno, no l'ha comentat la Maribel perquè ens hem quedat més en la part acadèmica, no?, però jo tinc molta experiència i per mi em defineix molt també tot el tema de la intervenció. He estat molts anys treballant en intervenció, concretament en justícia, amb infància en risc i en temes de drogodependència. I clar, aquesta part meva, no?, també de la praxis, doncs no la puc perdre, i la investigació m'ajuda a estar connectada amb això i no quedar-me en la universitat a vegades només el que seria més la docència, no? En aquest sentit, quan dic vincle, estic dient coses que per mi signifiquen coses molt profundes, que és la connexió amb les persones. Bueno, una vegada situat, no?, mínimament ja veieu aquest context, entrem a veure bueno, què entenem per aquest treball amb la comunitat, no? Tres coses. Crec que és un treball amb la comunitat que requereix d'educació. A la comunitat se l'ha d'educar, no és una broma. No, ningú surt de casualitat, que estem aquí un grup de persones avui reflexionant, és perquè hi ha una comunitat educada, perquè hi ha hagut persones que han educat aquestes comunitats, també perquè actua en clau de prevenció i perquè cerca la promoció de totes les persones, no només aquells que tenen problemes. Ara entrarem una miqueta en això. Una educació comunitària, jo us posava aquí tres exemples, no?, tres coses que m'ajuden una miqueta a definir aquest tipus d'educació, no?, que mira la ciutat i el territori per educar i que considera a la ciutat com a espai educatiu. ¿Vale? El proverbi aquest que diu, no?, Àfrica, per educar un nen fa falta la tribu sencera.
segur que és un proverbi que heu sentit moltes vegades, no? I jo crec que és veritat, o sigui, avui no podem pensar en una ciutat que no educa tota ella, no? No és un tema dels mestres o dels educadors socials, o dels... eduquem tots en les nostres maneres de fer, de comportar-nos. També una educació que posa en relleu la dimensió educadora de tots els serveis i que requereix de coordinació. I d'una coordinació, després entrarem a matitzar algunes coses, no una coordinació de multis, sinó una coordinació d'inters i de trans, ¿vale? Una coordinació que requereix canviar maneres de pensar junts. I també una educació que fomenta, sens dubte, el treball en xarxa. Per tant, una primera foto de què seria aquest model d'educació, no? Nosaltres, en el, això volia bueno, compartir-ho amb vosaltres, perquè nosaltres en el grup d'investigació en el que estic, jo estic treballant així bueno, amb molta dedicació, hem intentat conceptualitzar un model d'educació comunitària que a nosaltres ens ajuda, aquest esquema. Si us ajuda a vosaltres, doncs genial, i si no, canvieu-lo i feu-lo que considereu, no? Però almenys aquests elements que nosaltres hem posat, hem arribat a ells a partir de moltes investigacions que hem fet, molta connexió amb les pràctiques i recollir pràctiques que són d'èxit d'alguna manera, i veiem un model que ens ajuda bueno, a treballar en aquest sentit, no? Parlem d'una pedagogia social comunitària que treballa amb la qualitat de vida de les persones i per la cohesió social. I com són dos grans constructes aquests, passen per alguns objectius que són una miqueta més petits, però que són molt grans a la vegada. Com és tot l'increment de la participació social, tot el que és el treball de l'apoderament de les persones i de les comunitats, una forma de construir ciutadania i un foment de capital social. Són quatre grans temes, ja veieu, ni m'hi puc dedicar aquí, eh? Però sí que els volia deixar d'alguna manera, després repassaré algunes coses que m'agraden, però que són grans temes que ens estan orientant la manera de treballar amb la comunitat. I que això no es fa sol, requereixen de metodologies. Les metodologies són tan importants a vegades com els objectius. No dona igual com ho fem. Treballar en clau d'acompanyament, treballar en clau d'animació sociocultural o treballar en clau de mediació comunitària ens està dient una manera de treballar que ens apropa a les persones d'una determinada manera i a la política d'una determinada manera. Per tant, no és escèptica la metodologia, ens està configurant. I tot això passa per tots els agents, la comunitat, les entitats, els professionals, les administracions, etc. Per tant, aquest quadre... bueno, crec que per mi important, no?, en aquest sentit de compartir amb vosaltres, perquè és una foto d'una manera d'enfocar l'educació. Una qualitat de vida, com us deia, que no passa només pels béns materials, a vegades la qualitat de vida li donem molta força a tenir coses, no? I la qualitat de vida passa també per les percepcions que una persona pot tenir de la seva manera de viure, no? I és un tema més subjectiu. A vegades, bueno, jo he treballat amb, bueno, amb joves o amb temes, quan he estat en temes de presó, i els propis nens amb infància en risc, no? Que a vegades el que per un no sembla que és qualitat de vida, per un nen a lo millor és qualitat de vida, perquè a lo millor té vincles encara que no tingui béns. ¿Vale? O sigui, no, aquest element bueno, no puc entrar, però crec que és un element important, no? Per tant, estem parlant de drets i de dignitats quan parlem de qualitat de vida. Una cohesió social també és un terme que utilitzem molt, no? Però bueno, a mi m'agradava ressaltar tres cosetes aquí, no? Una cohesió social que genera pertenences, que genera sentiment d'identitat, que ajuda a tenir visions compartides i a més que s'entén com un procés, la cohesió social. Mai és una fita, la cohesió social. És una cosa que anem treballant junts i que sempre estarem en procés de construcció. Una participació, anem una miqueta com a desbrinant aquests conceptes, almenys per després situar-nos també davant dels reptes. Una participació que requereix d'educació, no és una cosa que s'improvisa, la participació s'ha d'ensenyar, s'ha de practicar en les escoles, en els centres de lleure, en els centres residencials, en qualsevol dels àmbits en els que ens movem, que genera també dret de ciutadania, és una participació considerada des de la ciutadania, que influirà en les polítiques públiques i si no estarem parlant d'un altre tipus de participació, més utilitarista o més instrumental, si volem canviar, incidir en polítiques públiques, significa d'alguna manera que hem de treballar en una clau política. També una participació que parla de valors democràtics i que activa i mobilitza la comunitat. No sé si sóc capaç de, bueno, amb aquest gràfic, no?, de dir o de senyalar de quin tipus de participació m'està referint. No voldria plantejar una participació instrumental, sinó una participació que canvia contextos, que va a les estructures socials. Un apoderament, també, que genera capacitat i poder per a les persones.
sobretot els que esteu treballant amb persones febles, ja sabeu de lo que estic parlant, no? O sigui, generar apoderament en les persones significa que les fas menys dependents de les institucions, de les estructures. Això significa guanyar poder i això significa més autonomia. També més crítica, més reivindicació, més capacitat política de qüestionar-se coses. No? Per tant, també és una mirada que jo crec que és molt profunda, treballar des de la clau de l'apoderament, sobretot a tres nivells, no? L'individual cap a les persones, el de les organitzacions socials, que a vegades també estan molt buides, no? D'aquest apoderament i no de dependre tant de les administracions, i també un apoderament comunitari que canvia condicions de les persones, econòmiques, socials, polítiques, etc. Per tant, també aquest punt o aquest tema jo crec que té una potència molt forta. Un model de ciutadania, que tal com bueno, una frase que diu, una expressió del Jaume Trilla, que a mi m'agrada molt, no? Que diu l'objecte de l'educació no és la de poder fer ciutadans, sinó bons ciutadans. No estem treballant tampoc des de la pedagogia social comunitària per generar uns ciutadans de dret només, sinó aquests ciutadans que seran solidaris amb els altres, que generaran també xarxes, que crearan solidaritats. I això també significa formar la gent de determinada manera. Un capital social, també és un terme que a vegades utilitzem, no? És aquell que no és el capital econòmic, és el dels béns, de les relacions, dels suports gratuïts, els vincles, el que parlàvem abans. No? Una societat desenvolupada és la que té més capital social, d'alguna manera. Té un capital social molt desenvolupat. No? Aquelles societats que cuiden a les seves persones grans, als nens que tenen problemes, a les persones vulnerables, tot això és un capital social important. Com us deia, aquests quatre objectius, a gran ràpidament, passen per unes maneres de fer. Tots segur que esteu aquí si us moveu en l'àmbit de la intervenció directa. No? Quan parlem d'acompanyament social i educatiu, estem parlant d'un model de treballar amb les persones que és de prestació, que requereix de professionals qualificats, no voluntaris, o des d'un voluntarisme. Que això no significa que no hi hagi voluntariat, significa que és una manera de treballar professional, ¿vale? I que busca el desenvolupament autònom i de la integració social de les persones. L'acompanyament és un art, jo crec. Jo crec que els educadors o els treballadors o la gent o els agents, no?, que treballen en aquestes claus requereixen una manera de fer des de la confiança i el vincle, des del suport, des de creure en les potencialitats de les persones. I això no s'improvisa, és un tema també, diríem, polític, militant. No és només tècnic, és de considerar l'altre d'una determinada manera. I també passa per unes fases, que són tècniques. Acompanyar les persones passa per iniciar processos ben fets, per treballar plans de treball, per fer seguiment, recaigudes en l'àmbit de les drogues o de determinats processos amb joves, els que treballeu amb joves. Sabeu que els joves i la gent que està en processos delicats, no?, d'incorporació social, entra i surt dels sistemes i els hem d'acompanyar en aquests processos. I també en els moments de les finalitzacions dels processos, també ens hem de saber acomiadar de les persones quan les acompanyem. Una manera també de fer, que és l'animació sociocultural, que és un terme que s'ha perdut una mica en els processos també a nivell comunitari, però que té molta força, perquè és una manera de treballar per activa i per generar activisme social, per canviar estructures. Però tot això també passa no només per una manera de fer únicament des de la militància, sinó també requereix procediments tècnics que reflexionen, que pensen. ¿Vale? L'aplicació de les tècniques a nivell comunitari és necessari que estigui juntament amb aquest activisme social o aquesta militància social. Per tant, tècnica i militància ha d'anar molt a la part. I una mediació comunitària, que no entraré perquè aquí sou superexperts en aquest tema, no? Però la mediació comunitària posa en l'horitzontalitat del treball, no?, a les persones, ajuda, genera vincles i canvia estructures també polítiques i socials. No? Amb aquest, com veieu, són tres metodologies que tenen un nivell molt fort, no?, de canvi estructural i que poden ajudar a aquesta manera de treballar o generar qualitat de vida i cohesió social, els dos constructes tan grans que hem plantejat al principi. Això en el que tocava al tema de l'educació comunitària. ¿Vale? El tema de la prevenció, dos cosetes molt senzilles i ràpides. La prevenció és ajudar i anticipar, no? Amb això estem tots d'acord. Però hi ha molta cosa en clau de prevenció que passa només per campanyes, per moments puntuals, per actuacions aïllades. Aquesta prevenció no és de la que estem parlant. Estem parlant d'una prevenció en la quotidianitat de les persones,
aquella del dia a dia, dels veïnatges, de les relacions quotidianes, una prevenció sistematitzada, estable, que no actives ara un grup o un grup de joves i després te'n vas, o no generes només informació i després no segueixes res. No? Jo soc molt contrària a aquest nivell de prevenció que genera expectatives i il·lusions, com quan generem expectatives o il·lusions a la participació i després ens la carreguem. Doncs la prevenció, en aquest sentit, també la plantejaria des d'aquí. Ha de ser global, transversal, coordinada, sistematitzada i que canvi estructures. Per tant, en contra o no només en clau només de campanyes i d'informació en la prevenció, sinó d'implicació forta amb les comunitats amb les que treballem. I una promoció que aborda dues temàtiques, una promoció que va cap a l'apoderament de les persones i de les comunitats i sobretot que canvia estructures. ¿Vale? Uns canvis institucionals o un canvi en les estructures institucionals, per tant, una promoció entesa com a mobilització, coproducció, diversitat. Veieu una miqueta els tres temes que una miqueta us he volgut situar, no? Educació comunitària des d'aquesta perspectiva ampla, prevenció estable, continuada, quotidiana i promoció de canvis estructurals, a la vegada que també empodera o apodera les persones, però que sobretot és una promoció que canvia contextos. Des d'aquí, una miqueta, situats aquestes dues primeres parts, entraria en el que igual treballarem més, no? Que serien els reptes actuals d'aquest treball comunitari. Hi hauria molts, eh? Quan t'hi poses a pensar, veus tants reptes sobre aquest tema del treball amb la comunitat, però bueno, jo aquí us he assenyalat 6, ¿vale? Perquè s'ha de fer selecció. I aquests 6 són aquests. El tema de la universalització, o sigui, treballar amb la comunitat implica una mirada nova per a tota la ciutadania, no només treballar per les persones que tenen problemes, ara entrarem. Una manera o un repte també que significa treballar en clau d'acció integrada i integral, de forma holística, no per separacions de departaments ni de professionals, bueno, tota aquesta línia també de l'atenció integral i integradora. Un treball comunitari que passa per l'acció comunitària, que innova, que ha de treballar cada vegada més en pràctiques basades en les evidències i en la gestió del coneixement, és a dir, que passa per les investigacions. I per últim, un repte que treballa cap a l'apoderament i utilitza l'acompanyament com una forma molt important d'acompanyar les persones. El primer repte, com us deia, no? La universalització. No només el treball comunitari ha d'estar pensat per treballar amb aquelles persones que tenen problemes. Jo crec que aquest és un tòpic que hem d'intentar. Les que tenen problemes o les que tenen o estan en situacions de vulnerabilitat requereixen més atenció, però no significa que la ciutadania en general no necessita atenció. Per tant, hem d'anar treballant cada vegada més a comunitats que miren a tots, que miren totes les diversitats, però que també les persones que potser tenen determinats processos necessiten promocionar-se. Llavors, aquesta és una mirada que jo crec que és, crec que és un repte que ens hem de plantejar a fons. ¿Vale? I implica una sortida de l'assistencialisme, aquesta mirada. Vull dir, perquè si mires a tots, no només fas assistència. Aquest és el primer element que jo voldria d'alguna manera incidir fortament. No? El treball en la comunitat també passa per l'atenció integrada i això passa per coordinacions i per treball en xarxa. Coordinar totes les àrees i serveis, educació, cultura, salut, ¿vale? No cadascú va a la seva. Hem de treballar de forma molt més integrada. Això ajuda a que no es produeixin frontisses, que no quedi ningú fora del sistema, que les persones no passin per moltes finestretes, els que treballeu en situacions d'exclusió. És molt dur veure persones, no?, que estan explicant la seva vida amb 14.000 finestretes, no?, a moltes persones. Això és molt dur per a les persones. No? Per tant, hem de treballar de forma que el centre d'atenció sigui la persona i el referent sigui únic i que vagi ajudant a passar per tots els sistemes. No? Això és un tema de treball col·laboratiu. I que cap professió o disciplina és més important que els altres. ¿Vale? Els educadors socials no són menys que els psicòlegs, els psicòlegs no són més que els pedagogs, bueno, per no entrar en més polèmica, no? Però vigilem. ¿Vale? Qualsevol té el seu punt, té la seva aportació i té les seves capacitats d'oferir a la comunitat el que té, no?, com a expertesa. I un treball en xarxa, com us deia abans,
Bueno, normalment a vegades el treball en xarxa ens quedem bastant en l'àmbit de la coordinació. No sé si compartiu aquesta visió, després en tot cas parlem, no? Però a vegades ens quedem molt en un treball en xarxa en el que, i ens quedem tan tranquils dient que ens coordinem. Home, doncs un treball en xarxa com el que estem parlant com a repte, jo crec que ha d'anar molt més cap a la construcció conjunta o la transprofessionalitat. És aquest saber conjunt entre tots, no? Com deien, les professions no estan separades, sinó que ens hem de posar d'acord des de les perspectives, les semàntiques. Un metge no parla igual que un educador no parla igual que un psicòleg, vale? Tot això passa també inclús per treballar junts i generar coneixement junts des de les semàntiques, els acords i els conceptes. Les conceptualitzacions no són una broma. Segons com pensem, actuarem. Per tant, això requereix un espai i un temps de dedicació també dins del treball en xarxa. Bueno, us presentava algunes... Us aniré acompanyant, quan vagi parlant dels reptes, d'algunes recerques que us he rescatat, que a mi em sembla que donen, ajuden, no?, a veure que aquests reptes no és que siguin nous i que no s'estigui fent res, sinó que si hi ha recerques que d'alguna manera han avaluat experiències, ens està dient que són coses que són possibles. Per tant, ara us aniré presentant algunes recerques que jo crec que ajuden a fer-ho així, aquesta mirada, no? Aquesta concretament, que és sobre Servicios Sociales i Cohesió del 2011, és una recerca que plantejava, sobretot, bueno, i és un estudi també que es va realitzar en diferents ajuntaments, és als àmbits dels serveis socials, plantejava que davant d'un model d'intervenció que està centrat molt en les necessitats o en una participació fràgil, cada vegada, des dels resultats d'aquesta recerca, sortien posicionaments d'aquest tipus, no? Que cal rendibilitzar més i millor els recursos de les comunitats, que s'ha de fer una intervenció personalitzada, s'ha de formar els cuidadors i s'ha de treballar en clau d'indicadors d'avaluació. El tema de l'avaluació és molt clau en tot aquests àmbits, no? O sigui, treballar en una clau de treball integrat o universal passa per sistemes d'avaluació també molt fixats, molt potents. Un tercer repte, el de l'acció comunitària, com us deia, enfortir capital social, cohesió i participació i donar i ajudar també a que les administracions i les organitzacions socials cada vegada vagin reincorporant més a la comunitat. En aquest sentit, bueno, ara entrarem una miqueta, però a vegades ens estem oblidant, les mateixes organitzacions, jo que a vegades també he participat molt d'ONGs i d'entitats d'organitzacions socials, a vegades ens hem quedat bastant en el que és gestionar recursos, o ens estem quedant en gestionar recursos, però no a travessar les comunitats i incorporar a les comunitats, reincorporar-les a les comunitats. No? Llavors, en aquest sentit, és molt important, vale, que totes les administracions i les mateixes entitats mirem a la comunitat com a agents importants de la seva forma de treballar. No? I després, una cosa que en aquest moment té molta força i que jo crec que s'està plantejant, fa dos dies jo vaig participar en unes, igual potser algun de vosaltres estava, en una jornada sobre el model d'atenció a la persona, el model centrat en la persona i el tema de la desinstitucionalització, no sé si algú de vosaltres estava. Doncs, bueno, ens vam aplegar també 300 persones, vale? O sigui, experiències internacionals que s'estan treballant en aquesta clau de com l'acció comunitària o el treball comunitari està qüestionant els temes de les institucions tancades i com la desinstitucionalització ha de caminar cap a obrir les institucions a la comunitat. Bueno, aquí hi ha un tema molt important, ara entrem una miqueta, però... bueno, aquí us posava, no?, de cara al capital social, alguns exemples d'investigació. Coneixeu l'APS, els aprenentatges serveis, vale? Tots aquests programes que estan ajudant moltíssim a que s'incorpori i s'avanci en el tema del capital social. Per què? Per què s'interessen els programes d'APS? Perquè jo crec que combinen dues coses. Combinen la formació i la reflexió amb la pràctica. Ajuden els joves i a les persones a que facin pràctica però a la vegada sigui reflexionada, el que us deia abans. No només és de fer pràctica, sinó també de pensar en el que s'està fent. No? Temes de cohesió social, tres investigacions que d'alguna manera també evidencien, no?, la importància que pot tenir la cohesió social. Un dels estudis és sobre el tema de l'activitat física amb joves que tenen problemàtiques. Bueno, són experiències que s'estan fent, igual que el tema de les arts, l'activitat física, etc., són activitats i bones pràctiques que ens estan ajudant molt a generar cohesió social en els territoris, sobretot per joves que tenen dificultats també. No?
Bueno, el tema de les comunitats d'aprenentatge, una altra pràctica també avalada científicament, són pràctiques que és obrir a les comunitats les pràctiques escolars. Per què? Perquè ajuden d'alguna forma a trencar la pobresa i els cercles de pobresa, perquè també fan implicar la comunitat dintre de totes les escoles i perquè ajuden a la formació d'adults i a tot el tema d'obrir l'escola al barri. Jo crec que el tema de l'escola és un tema molt important dintre dels territoris i dels barris, no? Les escoles a vegades les tenim molt tancades als nens i a les infàncies que participen, no? Però moviments com poden ser les comunitats d'aprenentatge i altres espais o altres experiències que es fan a nivell escolar obert a la comunitat estan donant uns beneficis molt interessants també a nivell de lo que és cohesió social i capital social. Un altre projecte, un altre estudi, en aquest estic participant jo directament, que és Ocio, acció sociocultural i cohesió social. En aquest estudi estem en procés, encara no tenim els resultats, però estem investigant fins a quin punt els territoris, en aquest cas quatre territoris, que estem estudiant dos de Barcelona i dos del País Basc, quan en uns territoris hi ha una acció d'oci i d'acció sociocultural potent, això està generant processos molt interessants de cohesió social. Per què? Perquè està ajudant a generar xarxes veïnals, perquè està ajudant també a activar i a mobilitzar la ciutadania. La gent que provenim del lleure o de l'animació sociocultural sabem que el lleure o els espais dels esplais o els agrupaments escoltes generen molt activisme polític i molt activisme social, no? Llavors, tot això, si en un territori té força, això està generant també dins dels mateixos territoris i les mateixes comunitats, bueno, estan donant uns resultats molt interessants sobre el que genera de cohesió veïnal i sobretot d'activisme social, no? Bueno, és posar també en evidència el valor que té el món del lleure, el món de l'oci, el món de la sociocultura, que a vegades no només és el de la protecció, sinó tot aquest àmbit que també és molt preventiu, no? Un altre tema o una altra investigació sobre participació social té a veure amb el tema de la gent gran activa. També la gent gran activa té un potencial increïble que pot produir molt capital i molta participació social dins dels territoris, no? Gent gran activa dels 65 anys que pot participar en la societat i donar molt bons efectes a nivell de tot el que significa tots aquests processos, no? Bueno, doncs un estudi que d'alguna manera també ho avala. Per què és bo que les persones grans participin en la comunitat? Bueno, ajuda a la salut, ajuda als aprenentatges cognitius, ajuda a ser persones vàlides socialment i també ajuda a la seguretat. I que aquí hi ha un tema també, el de la gent gran, és un, bueno, a mi és un tema que també m'apassiona bastant, perquè crec que tenim una... bueno, pot obrir unes portes molt xules i molt interessants a tot el tema del treball comunitari, no? Perquè és una gent que té molta capacitat i que pot produir molt capital social si participa i no se'ls utilitza només o només se'ls dona la veu des d'unes claus, diríem, més assistencialistes o voluntaristes o tal, sinó d'aquesta clau política que estem parlant de donar-los veu i donar-los també la possibilitat de que la seva experiència sigui d'alguna manera participada, no? Un estudi també sobre participació infantil fet també amb molts joves que, bueno, ens plantejava, no? Plantejava aquest estudi que quan els joves han passat per escoles participatives, per centres de lleure o per consells d'infants, en els seus itineraris participatius això els ha influït molt. Sortien resultats molt interessants d'aquesta investigació. Sortien que la gent que ha passat per aquestes experiències, imagineu, els ha modificat la manera de ser en un 91%, és molt, la manera de ser és molt estructural, ha ajudat en la capacitat de relacionar-se, en la manera de pensar i en les conductes ciutadanes. És a dir, vigilem perquè treballar en clau participativa pot generar tots aquests efectes. El que us deia abans, no? Que també un altre dels reptes dintre de l'acció comunitària és recuperar dins de les organitzacions socials a la pròpia comunitat. L'hem de mirar, no només hem de fer organitzacions i construir com organitzacions que tinguin molt d'assistencialisme i molt també de mirada cap endins, no? Sinó que les organitzacions socials han d'estar per mirar el que passa en les comunitats. I després també plantejar-vos aquest tema que us deia abans de la desinstitucionalització. Jo crec que això planteja coses bastant fortes. Bueno, què aporta aquest tema, no? Si treballem fort en el tema d'atenció a les persones, aquesta mirada més d'acció comunitària, més en clau política,
Possiblement alguns dels centres i algunes de les organitzacions que tenim tancades les haurem de tancar. Ho dic així de fort, eh? A lo millor, faig la pregunta, igual les hem de tancar. O igual algunes de les que tenim les hem d'obrir més a la comunitat. Potser les dues coses. Les que tenim tancades podem obrir-les, però també algunes de les que tenim tancades igual s'han d'anar desinstitucionalitzant. Aquí hi ha experiències molt interessants. Des de centres residencials, CRAES, que estan fent ja unes mirades molt potents de cara també a tot el que és la comunitat, temes en l'àmbit de les discapacitats, en l'àmbit de les presons, treballs també amb temes comunitaris, bueno, tot el que és institució tancada, donar passos també a desinstitucionalitzar i a obrir camins en aquesta línia. Això no s'improvisa, si es fa mal, faríem un mal també molt gran a la societat. ¿Vale? O sigui, no qualsevol institució es pot passar sense tenir en compte alguns requisits com aquests. Eh? Professionals de referència, preus accessibles, formació des de les persones que ho estan fent, temes de qualitat, la pròpia participació dels usuaris, sensibilitat i treballar itineraris personals. És a dir, passar de la desinstitucionalització a la comunitat significa treballar amb les persones molt, molt al dia a dia i molt al costat. No es pot fer de qualsevol manera i s'ha de fer també tenint en compte els temes econòmics, socials i de formació. No sé si aquest tema ho suggereix, però jo crec que és un tema que planteja molts reptes de cara a la comunitat, no? Bueno, un exemple. Un quart tema, un quart repte, és el que té a veure amb el tema de la innovació. I l'aniré ràpida, no? Em sembla que ja m'hi passa passant. Sí, 5 minutets i ja acabo. Un quart repte, que és el de la innovació social, també és un terme que s'utilitza molt actualment, no? Jo quan parlaré d'innovació social m'estic referint a tres coses importants. Una innovació social que posa en contacte i fa sinergies entre tots els agents, que necessita de mediadors i que a més configura o reconfigura la comunitat. ¿Vale? La innovació social no només ha d'estar mesurada per al món científic o tècnic. La innovació social, perquè sigui així, ha d'estar mesurada per la pròpia ciutadania i per la pròpia iniciativa social, per la pròpia comunitat. Per tant, des d'aquesta mirada, no qualsevol cosa que diem innovació, a lo millor per les comunitats serveix. Perquè potser no, la pròpia comunitat ha de saber-se definir per lo que està entenent per innovació. Ho dic perquè aquest tema a vegades s'està utilitzant molt i s'ha d'anar amb cuidado, jo crec, també. Perquè no qualsevol cosa és innovadora. Bueno, ho deixo ahí, eh? Sinó, serà innovadora en la mesura que canvi estructures, que doni més qualitat de vida a les persones, no? Per tant, aquestes són les fites que ens hem de mirar, no? I per tant, aquí la ciutadania ha de saber parlar de la innovació, no només l'aparell tècnic o l'aparell científic. També requereixen mediadors, o sigui, perquè es faci innovació, requereixen que aquestes persones, aquests professionals, vagin treballant conjuntament. I reconfigurar la comunitat significa reimaginar-la. ¿Vale? Reimaginar-la significa donar-li valor, creure en ella. I creure en ella significa donar-li empoderament, significativitat, treballar amb ella, bueno, tot el que significaria la paraula reimaginar-la. Ho deixaria aquí, eh? El tema de la reconfiguració, perquè és una mirada nova de la comunitat. No? Bueno, algun dels exemples o investigacions, hi ha una investigació molt interessant sobre innovació social i polítiques de l'ISOP, feta del 2016, que ens parla de 107 pràctiques d'innovació social, molt xula, si voleu entrar en aquest estudi, jo crec que suggereix moltes coses, perquè parla d'un tipus d'innovació que perquè hi hagi innovació social, les persones s'han de trobar que autogestionen, que són protagonistes, que a més poden accedir a tothom i que tenen protagonisme en aquestes innovacions. Bueno, són petites coses que ens està parlant d'una innovació social molt del protagonisme de les persones. No? Pràctiques que s'estan fent en aquesta línia d'innovació. Pràctiques que treballen amb temes de la pluridiscapacitat o de la salut mental, són temes que són molt importants actualment, eh? Que tenim persones en les nostres societats que requereixen també de processos d'innovació, no? I són d'obertura a la comunitat. Jo sé un projecte com a BasketBeat, no sé si el coneixeu, també és un projecte de dinamització sociocultural amb joves que estan en risc social, que en l'àmbit de les arts i de l'esport poden configurar noves maneres de participar en la comunitat, no? I són d'innovació.
Un altre, que és el tema de treballar el baile urbano, no? Tot el tema dels grafitis, del hip-hop, bueno, tots aquests llenguatges que amb la gent jove tenen molta força i que poden generar molts processos també innovadors i de noves construccions en la comunitat. Jo crec que els que som educadors o que ens movem en l'àmbit de l'educació hem de recuperar aquestes pràctiques perquè tenen molta potència per educar, moltes, a vegades molt més que les paraules. Llavors, recuperar tots aquest tipus de pràctiques jo crec que són molt interessants i a més estan avalades científicament. Moltes d'elles estan fetes investigacions. Això ens està indicant que són reptes que ja els podem tenir d'alguna manera comprovats, no? Un cinquè repte té a veure amb el tema de la qualitat. El tema comunitari, com no passi per temes de qualitat, també podríem entrar en processos una miqueta delicats, manipulatius, de, bueno, mantenir una miqueta. O sigui, la qualitat és un element clau perquè incorpora la tècnica. Aquí, una suggerència que cada vegada té més forta en l'àmbit de les ciències socials és tot el que té a veure amb el tema de les pràctiques i les polítiques basades en les evidències. O sigui, és una manera nova de fer investigació, us diria. És una investigació que mira el que existeix, el que està funcionant, ho avalua, no pensa únicament en coses, sinó que agafa les pràctiques, les avalua i a partir d'aquí aplica, incorpora coses i va fent processos també cada vegada d'una investigació més cíclica. No sé si ho explico bé, però és una manera molt interessant. És mètode científic, però no només d'uns quants que pensen fora de la pràctica. És la manera d'incorporar la universitat i les comunitats, no? O sigui, els terrenys socials, no? Llavors, jo crec que això és una mirada molt interessant per anar treballant en clau comunitària, perquè no hem d'inventar a vegades coses, sinó les hem d'avaluar bé. I de lo que avaluem, intentem treure profit de les coses que estan fent per millorar-les, no? Bueno, és el que planteja una miqueta tota aquesta forma de fer. Tot això no s'aconsegueix si no treballem amb professionals reflexius i amb xarxes reflexives. És a dir, prou d'únicament, jo m'atreveixo a dir prou, no? Però amb únicament intervencions pràctiques, intervencionistes, que només estem treballant en el dia a dia sense pensar, així, dit una mica molt senzillament, no? Perquè hi hagi pràctica amb valor, ha d'haver-hi reflexió. I per això ens hem cada vegada de treballar més des d'aquesta clau de professionals reflexius i superar aquests processos més intervencionistes de fer coses i coses però sense pensar o sense tenir temps per pensar. Que això també és una reivindicació també als propis sistemes com tenim muntada les coses, no? Que pensem que som millors quan fem més coses però no a vegades quan pensem millor, no? I això les institucions ho haurien de replantejar molt seriosament. I també unes pràctiques que han de canviar polítiques, han d'actuar per incidir en les polítiques. Allò que només es queda dintre de casa, o en els recursos, o en els propis territoris, però això no té una incidència política, possiblement treballarem amb un nivell, però no estarem treballant en aquesta clau també de treballar amb la comunitat amb una incidència política. Així ràpidament dit, eh? Algunes de les experiències que s'estan fent, passo ja una miqueta. I l'últim repte, que és aquell que té a veure amb l'àmbit de l'apoderament, com us deia al principi, de l'apoderament de les persones que requereix acompanyament social. Algunes investigacions que posen en evidència que treballar en clau d'apoderament millora les societats. Concretament, aquesta experiència o aquesta investigació, m'agradaria dir una coseta senzilla, és una investigació en la que jo vaig participar també, que és pedagogia social comunitària en centres penitenciaris i en programes de reinserció social. Va ser una investigació feta a una presó d'Astúries i amb un programa de reinserció social en persones amb molta problemàtica social. ¿Vale? I el que vam intentar és conceptualitzar des de la universitat el que estàvem fent i tota la praxis que estàvem fent, no? Unes praxis que passaven per unes coses que volia destacar que són molt interessants, i és que en una presó, per exemple, no? Quan treballes les narratives personals, quan ajudes a les persones, als presos, no? A que puguin prendre consciència del que ha passat en les seves vides, quan a unes persones els fas participar i no només ser usuaris dels serveis, sinó que participin i que a la vegada siguin atesos integralment,
i siguin corresponsables del que estan fent, tot això està produint empoderament per a les persones. I a vegades això és molt fàcil amb les persones que no tenen massa problemes, però quan estem parlant amb persones matxacats per la drogodependència, amb temes de delictes sumats a les seves trajectòries personals forts, amb joves que han patit temes molt forts també de delinqüència. Bueno, quan parlem de poblacions d'aquest tipus, treballar en clau d'apoderament, d'ajudar-los a que narrin les seves històries, que facin justícia restaurativa, que treballin també en clau de corresponsabilitzar-se. Això, bueno, hi ha investigacions que demostren que això produeix uns nivells molt alts de reincorporació social. No ho dic jo, ho diuen les investigacions. Llavors, jo crec que això no ens podem tapar les orelles i no sentir això, perquè ens està dient que la gent necessita participar si els hi posem les estructures per poder-ho fer. No? I tot l'àmbit de les arts, els passo ràpidament perquè em semblava que són molt interessants, ¿vale? Tots aquests temes de les arts com a formes d'apoderar sobretot a la gent jove. Obrim experiències, estils de fer, formes, innovacions, no? De praxis que ens ajudin també a que els joves, inclús la gent també adulta i la gent gran, pugui expressar-se amb altres llenguatges a nivell comunitari que no només són els de la paraula, sinó que totes aquestes àrees també estan obrint moltes fronteres i moltes connexions de cohesió social. I únicament, ja amb això finalitzo, un altre estudi d'acompanyament, que és el que ens deia també la Maribel a l'inici, no? Que m'ha acompanyat el grup d'investigació nostre de la facultat amb el municipi de Castellplatja d'Aro. No? Per nosaltres també una investigació molt interessant que volia també d'alguna manera compartir amb vosaltres, no? Que ens ha mostrat, no? Com un municipi en el que s'hi posa en clau de ser avaluat i de ser treballat des d'una clau investigadora, doncs bueno, també surten coses molt interessants. No? Alguns dels resultats que estem en aquests moments ja també treballant amb la gent que hem fet aquest estudi és que quan es treballa en xarxa i es treballa en clau d'acompanyament, canvien les condicions de vida de les persones, hi ha més confiances, el benestar subjectiu augmenta, la seguretat també, la xarxa s'activa, i la xarxa i les relacions acaben sent còmplices també de moltes de les coses que s'estan fent i sobretot també van generant canvis en les estructures socials, milloren processos i milloren també praxis d'alguna manera, no? I res més, ho deixaríem aquí, aquests sis reptes que us he plantejat. Podríem parlar de moltes més coses, però almenys jo aquests sis reptes per mi són com a superimportants en aquests moments i és el que he volgut una miqueta compartir també amb vosaltres. Espero que us hagi ajudat a pensar i ara compartim el que calgui. Vale? Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xus, per compartir amb nosaltres tota aquesta experiència que, si algú m'agradaria destacar, és que ha sigut també una part de contextualització teòrica, però ho he trobat molt interessant que ens faci reflexionar a través de preguntes, que conceptes claus que per mi m'ha agradat, només diré dos i obriré una mica el torn de debat, perquè penso que si voleu compartir també amb ella temes que has comentat, per mi és molt important el mètode científic, empoderar també a les ciències socials aquest mètode científic, que penso que a vegades se'ns critica, no se'ns està contentant com si no fos important, no? Com si fos una cosa de segona, no ho sé, sí, això sí, ja és un tema personal meu, que a vegades quan d'altres professionals en treballem, penso que el mètode científic també és molt important. També el tema que parlar és de l'acompanyament com a art, per mi ha sigut molt, molt interessant. El tema de la innovació, el tema de l'aplicació de la tècnica a la militància, també ho he trobat molt, molt interessant. La clau del centre de l'atenció que sigui la persona com a atenció i sobretot el tema de la transformació, que és una miqueta el que nosaltres també hem estat treballant dins d'aquest equip, que és cotransformant, no? Que és una miqueta el leitmotiv que va estar fent amb tot aquest any i mig. Moltíssimes gràcies per fer-nos pensar i reflexionar, Xus. A partir d'aquí obrim el torn de debat i de preguntes o reflexions que li voleu fer a la Xus. Us heu quedat molt cansats ja i no voleu, que també podia passar. Sense vergonya, eh? No.
només una... Mireu, allà al fons, aquí. Hola. Una pregunta. És que m'interessa bastant el tema del que heu fet a Platja d'Aro, perquè precisament, bueno, jo vaig fer el postgrau de mediació i resolució de conflictes amb la Universitat de Girona, i justament aquest any és el segon que s'ha fet un projecte de mediació en oci nocturn a Platja d'Aro. Primer es va fer la prova pilot fa dos estius, i l'Ajuntament de Platja d'Aro ho ha volgut repetir, però a més ampliant, no? Han hagut dos equips, diversos equips de mediació en torn de matí i tarda allà a Platja d'Aro. I justament el que es treballava, per una banda, era el tema de l'oci nocturn, amb el tema dels locals, de la conscienciació dels locals, però també bastant el tema dels joves. Tot i que allà, perdó, tot i que allà el tema dels joves és diferent a altres poblacions, perquè hi ha molt turisme que ve de fora, no? Però, perdó, però el tema del que s'ha fet allà a Platja d'Aro, alguna particularitat amb el tema del que l'Ajuntament ha pogut fer en qüestió d'intentar donar alternatives d'oci als joves? Hi ha alguna cosa en aquest aspecte? O sigui, nosaltres en aquest moment de Platja d'Aro estem en el moment de treure els resultats del que ha sortit, de tot el treball d'investigació fet. Jo crec que aquest tema de l'oci nocturn és un tema que ha sortit en diferents moments, també a nivell d'entrevistes i de recollides d'informació. És un repte que es planteja també l'Ajuntament. O sigui, ha sortit com una necessitat, i no només de l'oci alternatiu de nit, sinó tot el que seria recuperar o revisar els processos o els equipaments d'oci. Aquí sí que ha hagut unes temàtiques bastant interessants que han aflorat a partir de la investigació. Revisar coses que s'estan fent a nivell d'oci, que siguin molt més obertes, molt més en clau, obertes a la comunitat, i també les mateixes escoles que puguin obrir també per espais d'oci dels joves al propi municipi. O sigui, que els equipaments escolars també estiguin oberts també a la pròpia comunitat. Jo sé que són dues coses que han sortit en relació a l'oci. És que nosaltres, a través del postgrau de mediació de la Universitat de Girona, sí, aquest any també s'han posat en marxa dos projectes més de mediació d'oci nocturn a Badalona i a Calella. I jo he sigut el coordinador del de Badalona, i aquí tinc una companya també que està treballant allà. Una de les coses que hem vist és que els propis nois, estem parlant de que a Badalona van nois a fer botellot, nois a partir de 14 anys. Vale? Hi ha una discoteca que els divendres es deixa entrar a partir dels 16 anys, però és que van nois de 14 i de 15 anys. Vale? Hi ha un consum d'alcohol i del que no és alcohol enorme. Però és que els propis nois ens demanaven alternatives d'oci, perquè molts d'ells ni tan sols els agrada beure. Beuen perquè els seus companys ho fan, per desinhibir-se, perquè molts d'ells volen trencar la timidesa, el tema de lligar, no?, amb les noies. Però és que els propis nois, amb les entrevistes que ens fèiem, ens reclamaven alternatives d'oci. I vam arribar a la conclusió de que, és que el que no n'hi ha és una política d'oci amb els joves a nivell d'ajuntaments. O sigui, que el teixit que tenim de municipal no té a veure gaire el que és una necessitat molt important, que és la de l'oci. Nosaltres hem detectat que allà a Badalona venien nois de Manresa, de Vilanova i la Geltrú, de Girona, un divendres a la nit, per fer botellot allà, per reunir-se amb altres nois. Molts d'ells ho feien, però, bueno, perquè hi havia una certa permissivitat pel tema de beure, però és que el que a molts els hi bellugava era trobar-se més nois, trobar-se més gent, perquè en els seus pobles, les seves localitats, no tenen ni un lloc per fer-ho, ni hi ha cap activitat que els hi ajudi a reunir-se entre ells i a socialitzar. Llavors... Jo crec que aquest tema que toques és molt important, el tema de l'oci juvenil. O sigui, és preventiu, és promocional, per això els territoris, els municipis s'han de fer, s'han de posar en sèrio amb aquest tema, i obrir espais, obrir recursos perquè els joves puguin aprofitar tot aquest àmbit d'oci. Però jo crec que aquest és un gran tema, jo ho deixaria, crec que és un gran tema. Gràcies. Comparteixo amb tu. Alguna pregunta més? Algun comentari que voleu fer? Gràcies. No, era només si podies incidir una mica més quan parlaves d'acció integral i integradora.
parlaves de coordinació de xarxes, de treball de xarxa, de referent únic. Jo sóc educador, els que estem treballant dintre de l'educador social i de més, moltes vegades ens trobem, sobretot fora de l'àmbit institucional, som empresa i a través de projectes, ens trobem precisament amb aquesta dificultat, no? De com entrem dintre d'aquest món de les, deixem-ho dir així, capelletes, sí, sí, per entendre'ns, de les diferents, doncs, els CAPs, serveis socials, en fi, aquest tipus, i ens és moltes vegades molt difícil, ja només la coordinació, sinó aquest treball de referent únic que parlaves, que es fa molt complicat. Llavors, des de la universitat, des de la vostra qüestió més científica, com creus o com s'ha de treballar per anar canviant aquesta realitat? Jo crec que aquí la meva opinió, crec que aquí es necessiten dues coses. Per una banda, un canvi de mentalitat, però forta, de dir ningú dels professionals és l'únic que ha de treballar amb les persones, sinó que és un treball que ha d'estar molt integrat i molt conjunt, però sobretot també una manera de canviar la forma de no sumar, no? Sinó de posar persones. Jo, per exemple, vaig viure una experiència en el País Basc fa uns anys, que vaig viure allà molts anys i vaig treballar en temes d'exclusió social, i era possible, o sigui, dintre dels territoris i dintre de les entitats, al final, amb les persones que venien sense sostre o amb dificultats socials més fortes, al final era un referent únic el que treballava, que gestionava el cas i i ordenava la xarxa. Clar, això significa una manera de... la xarxa s'ha de recol·locar pensant en el referent únic. I aquesta persona és la que s'encarregarà de les persones, no?, amb les que anirà treballant. Clar, això significa que tots els serveis han de posar-se en aquesta clau. Jo crec que aquí fa falta pràctica sobre aquest tema. Crec que és una suggerència que jo crec que, pensant en persones que tenen dificultats socials potents o fortes, no poden estar passant per tantes finestretes, perquè és que les persones s'acaben esgotant de comptar la seva vida o el que tu deies, no? Sinó que han de tenir una referència. I això, a nivell d'administració pública i a nivell de les entitats, requereix un plantejament nou de treballar. I canvia les formes, no?, els entresijos d'alguna manera de les organitzacions, no?, de treballar des d'aquesta clau. Però toca, jo crec que una manera, un paradigma de treball molt fort, perquè pensar-ho des d'aquí és canviar inclús els sistemes de les organitzacions. Bueno, crec que és un temazo, Però jo, l'experiència que vaig viure en el País Basc, que era possible, fa uns anys d'això, i ostres, donava uns impactes en les poblacions molt alts, o sigui, de recuperació social, perquè la persona se sentia d'alguna manera tractada i acompanyada, no? Però és el que t'acompanya, no ets tu el que vas passant, que t'esgotes en el quart sistema en el que vas ja, no? Llavors, bueno, País Basc ja sabeu que en algunes coses té uns processos d'avançament a nivell econòmic i social també. I ostres, vèiem a persones sobretot recuperades que sortien de presons o sense sostre, i jo vaig poder participar de processos molt enriquidors de veure que persones es recuperaven molt fort si incorporaven el referent únic. Doncs, si no hi ha més qüestions, passarem. Moltes gràcies, Xus, per fer-nos reflexionar i sobretot per fer-nos també, bueno, veure que hi ha praxis que sí que es poden portar a terme, De la reflexió a l'acció sí que se pot portar a terme. Passarem a la segona part, que seria la taula rodona, si volen pujar els companys i companyes. Aplausos.